impressió 3D pot donar vida als municipis rurals de la demarcació de Tarragona. A les zones rurals hi viu majoritàriament és població d'edat avançada i per tant la nostra idea és apropar-nos a aquesta tecnologia tan disruptiva d'una forma planera. Volíem fer una prova pilot a dos municipis de la nostra demarcació i allà doncs, apostàvem per implicar a la ciutadania a través del propi ajuntament i també el propi espai doncs, de Punt Pico de Telecentre, perquè crec que els pares i els avis els encanta fer activitats amb els seus propis fills i per tant d'aquesta manera, amb una mateixa activitat que els impliquem tots a la vegada, doncs, crec que pot ajudar doncs, això, a apropar aquesta tecnologia de la impressió 3D al propi municipi.